míreme, porque al menos quiero que tus ojos llenos de tanto silencio. Avui, 12 de juny, estem denunciant, bueno, estem celebrant el Dia Mundial dels Oceans, que va ser el dimarts passat, el dia 8, i hem vingut a la platja de Badalona. També es fa simultàniament en 31 províncies de tot el territori espanyol, però aquí estem ara nosaltres a Badalona. A Catalunya també es fa en diversos llocs, a Vilanova i la Geltrú, a Sitges, a Sant Pere de Ribes, a Cubelles. Doncs mira, vam patir molt, perquè vam això, de fet, fa un any que vam començar, i l'última reunió sèria la vam tenir fa un mes i mig, que hi havia temporal, feia mal temps. És a dir, va ser una miqueta complicat i ens feia por, doncs, la climatologia, que hi hagués porqueria a l'aigua, etc, etc. Arribats en el dia d'avui, no podíem demanar un dia millor. Realment, o sigui, ens fa un clima... Potser fa massa calor, però bueno, no ens podem queixar d'això. Fa un temps meravellós. Hi ha poca brutícia perquè hi ha hagut molt garbí durant els últims dies i la brutícia hi és. O sigui, la brutícia hi és, el que s'ha anat cap a un altre costat. Però tot i així estem traient un munt de porqueria, o sigui que estem molt contents, sobretot perquè inclús la gent que està per les platges estigui veient el que traiem de l'aigua, que és on s'estan banyant ells, no? I això és el que busquem, que la gent... Tu vas a la platja i veus, no veus el que hi ha a sota. I a sota hi ha molta, molta, molta porqueria. Tu efecto. Cariño, si me dejas, quiero que al final crucemos solo un puente más. El que s'ha de fer és, des dels governs, el que s'ha de fer és prevenir que els residus acabin contaminant i que acabin a l'oceà, no? I una manera de prevenir és aconseguir un altre cop els envasos reutilitzables, no? Antigament pagàvem un petit dipòsit per comprar els envasos de beguda, no? Compràvem les llaunes, compràvem les begudes i les tornàvem a la tenda i ens tornàvem un petit dipòsit. Doncs aquesta seria una molt bona solució, per exemple, perquè més llaunes i ampolles no acabin al nostre oceà, perquè de fet vam sortir amb els pescadors de Badalona fa un any, en Moviment 83, i vam recuperar moltíssimes tovalloletes i entre elles també hi havia enganxades ampolles, no? Ens hem oblidat de tot el que és reutilitzar, retornar els envasos, utilitzar les coses diverses vegades, i a dia d'avui, quan et plantes en un supermercat o també a botigues de barri, les úniques opcions que tens són d'usar i tirar. Un naufragio, un vacío. Boomerang és un sistema d'envasos reutilitzables pel takeaway i el delivery que funciona sense dipòsit i funciona en xarxa. Val? Aleshores, funcionem a través d'una aplicació mòbil que et pots descarregar gratuïtament i que després, un cop donat d'alta en aquesta aplicació, pots anar a qualsevol restaurant de la xarxa Boomerang i endur-te el teu menjar per emportar en un d'aquests envasos i gratuïtament retornar-lo durant 15 dies a qualsevol altre restaurant de la xarxa, i també pots demanar per les aplicacions de delivery preferides a la ciutat de Barcelona. El Mediterrani és el mar més contaminat del planeta, al final. I bueno, si podem ajudar una mica a crear consciència avui i a desplastificar-lo una miqueta, és el nostre objectiu. Presiento que este mundo y este tiempo necesita humanidad. Que són residus que queden al fons del mar, que no sóc biòloga ni res de tot això, però les coses van podrint, són coses que no pertanyen al mar. Llavors, entre que les coses de mar a les que les treus fan aquella olor i que això és porqueria, perquè al final és porqueria, doncs clar, si hi ha una furtó que sembla que no ho sigui, no? Que ho trauràs i no farà olor perquè ve del mar. Doncs sí, fa olor i hi ha molta porqueria. Pues bueno, he vist sobretot hem tirat cap al nord, val? En comptes de tirar cap al punt del patró, hem tirat cap al nord i bueno, hem trobat sobretot moltes llaunes, burilles, bosses de plàstic, bosses de menjar... Estem més conscienciats però no actuem en conseqüència, no? I m'incloc la primera, perquè costa molt, perquè la vida no està preparada perquè siguem sostenibles. Es pot aconseguir, sempre hi ha moments en què no pots fer, t'has de disciplinar una mica realment, perquè evidentment del que t'adones durant aquest mes és de les poques alternatives que hi ha, no? Sí, sí que estem conscienciats, el que passa que per tots els condicionants que tenim, vulguis o no, és complicat, crec que estem responsables perquè jo crec que la gent dintre de del seu mitjà sí que recicla, el que parla que això és una cosa més de base, ja tindrem que partir de les grans empreses, grans supermercats. Que realment la indústria i els governs i totes les persones implicades que tenen el poder de fer que això canvi, ho facin, perquè el que no volen, si no volen, és perquè tenen molts interessos econòmics darrere, no?
i ara és el moment. Vam pensar que realment els supermercats és un focus molt important del problema. No? Ells tenen el poder, juntament amb els productors, d'evitar que els productes estiguin tots plastificats. No? Jo, que compri plàtans plastificats o peces de fruita, és un disbarat. Vull dir, i el que volem posar el focus, sobretot, és que les solucions passen també per comprar granel. Quieren que quiera olvidar lo que querías decirme, cómo querías probarme, yeah. Cómo sabíamos bien que íbamos a arder. Llançar un repte a la societat de que siguin conscients de la quantitat de residus que es genera a través d'un repte que es diu l'humà basura. El que fem és repartir uns tratges a la gent amb unes bosses que van buides i durant 3 setmanes els reptem a que les omplin de basura i el dia 3 de juliol surtin a la ciutat de Barcelona a fer una petita desfilada de humans basura per mostrar realment la quantitat de residus que generem amb el nostre estil de vida d'usar i tirar. Sí, és bastant impactant. Ja vam fer una petita acció el mes de maig per Gràcia, on vam vestir a un membre del nostre equip amb tots els residus que havia acumulat durant una setmana i el vam fer passejar pel barri de Gràcia. I allò va cridar molt l'atenció de la gent. Aleshores, com que nosaltres som una empresa que promociona la reutilització i el no generar residus, volem que la gent realment sigui conscient de la quantitat de residus perquè moltes vegades no volen reutilitzar perquè no saben realment quants de residus generem. El problema no és el plàstic, sinó l'estil de vida d'usar i tirar.